l'edat medieval, de les farmàcies se'n deia apoteques. En aquella època, però, els medicaments no eren tal i com els coneixem avui en dia, sinó que s'elaboraven a partir d'espècies i plantes remeieres. Durant la fira medieval de Viladecans, al Museu de Can Amat, alguns afortunats hi aprenen el misteri de la dona de l'apotecari, la Sansa. El secret de la Sansa eren unes espècies meravelloses que feia servir barrejant una salsa fina. I una salsa fina, en època medieval, era un conjunt d'espècies de les que es venien a les apoteques, és a dir, a les botiques de l'època. Pas a pas, els participants al taller segueixen les indicacions de la Sansa per elaborar la seva salsa fina. Un cop afegida la canyella, el gingebre i el sucre i la sal, els participants podran preparar també un mig raust. I és que la salsa fina és un dels secrets d'aquest plat típic de la cuina medieval catalana.